Tot va començar quan vam emprendre el nostre viatge en avió cap a Itàlia. Per a algunes persones era la nostra primera vegada, unes altres ja estaven més familiaritzades. Després d'alguns plors, marejos i molts riures, arribaren a Pisa. Una vegada allí, vam agafar un bus fins a Montelupo, on ens acolliren amb els braços ben oberts. Quan arribaren a la casa, van saber que la nostra aventura acabava de començar. El primer dia vam conèixer els nostres amics i amigues d'Itàlia, amb els quals, conforme avançava el projecte, millor relació teníem. Ens van rebre en el seu museu de ceràmica, on fèrem unes dinàmiques per conèixer-nos millor. Eixa mateixa vesprada visitarem la preciosa Montelupo. Acabàvem de terminar les nostres primeres 24 hores. Estàvem preparades per a començar el segon dia, on visitarem el Museu de Montelupo, que ens va permetre conèixer la seva ceràmica i comparar-la amb la nostra. Després de les explicacions, vam fer una gincana per posar a prova tot l'après. Demà vam emprendre el viatge cap a la capital de la Toscana, Florència. Vam poder recórrer els seus carrers, apareixien monuments ací i allà i la majestuositat del Duomo ens va deixar sorpreses. Ens dirigíem cap al Museu del Barcelo, on vam poder observar quasi una decena de peces de reflex metàl·lic de Manises. Ja anàrem a San Gimignano, un idíl·lic poble enmig de la Toscana envoltat per 15 torres medievals, on pujàrem a una d'elles. Escaló tras escaló vam poder contemplar una de les vistes més boniques del viatge, una increïble panoràmica del paisatge de la Toscana. El dia següent ens esperava un matí de treball de la investigació que havíem realitzat en les diferents ciutats, i a la vesprada dues classes magistrals sobre fabricació i decoració de peces de ceràmica. Un trajecte d'uns 150 quilòmetres en bus ens esperava el dijous. Després de 2 llargues hores, on molts recuperaren temps de somni, arribaren a Bolonya, on visitarem el Museu Cívic Medieval i trobarem peces de reflex metàl·lic de Manises. Més tard, tornaríem a la carretera, aquesta vegada en direcció Faenza. Una vegada allí, visitarem el Museu Internacional de Ceràmica, on vam trobar més de 60 peces de Manises. Aquella nit ens esperava en Montelupo un festival de swing, en el qual els ballarins dansaven al ritme de la música. Decidírem unir-nos, creant el nostre propi estil, el qual va ser molt divertit. Al matí següent visitarem l'Escola de Ceràmica de Montelupo, on alguns de nosaltres van demostrar les nostres habilitats com ceramistes, uns més que uns altres. Havent dinat, continuarem amb el treball de recerca, el qual ja anàvem acabant a poc, i crearem l'escultura que definiria aquesta unió entre tots nosaltres. Es tractava d'un arbre naixent de peces de ceràmica, una metàfora que plasmava perfectament el significat d'aquesta experiència única que estàvem vivint. El penúltim dia del nostre viatge va consistir en l'excursió a Empoli, un poble pròxim a Montelupo, la bellesa del qual no ens deixaria indiferents. A la vesprada decidirem tornar a visitar Florència, ja que ens negàvem a tornar a casa sense haver admirat de nou aquells carrers de pel·lícula. Aquesta vegada pujaren al mirador, des d'on les vistes eren hipnòtiques per a qui les observava. Allà dalt, contemplàrem tot el que teníem als nostres peus, adonant-nos del final d'aquella aventura amb un paisatge que no oblidaríem mai. L'últim sopar amb els nostres amics italians brillava per la seva energia, a més de la por per la seva fi. Finalment ens acomiadarem on tot va començar, a la porta del Museu de Ceràmica de Montelupo. La tristesa reflectida en les llàgrimes va ser eclipsada per la gran abraçada col·lectiva que posaria fi a aquesta trobada. Diumenge i últim dia anàrem a l'aeroport de Pisa, on un grup de persones amb samarretes de color roig agafaria un vol amb destinació a casa, deixant part d'ells mateixos a la ciutat de la qual tant es van enamorar, Montelupo.